Segon dia de regates al Club Nàutic de Palma, on queda clar que els favorits van directes al títol. És el cas del Matador, a la classe IRC, que avui ha tornat a quedar primer i manté una dura pugna amb el Bribón, que és segon. A l'altra classe d'IRC, de Gran Eslora, el Minimaxi Alegre ha tornat a guanyar i continua al capdavant. A la classe RI2 tampoc ha donat opció al Movistar, d'Enrique Terol. On sí que hi ha hagut canvis és a la RI1, on Rats on Fire s'ha fet amb la victòria i releva la general, el favorit Itaca. I ja ho dèiem a la prèvia, el Red Elèctrica anava per totes i ja comana a la classe X35, després d'una gran jornada. A la X41, l'Iberostar de Javier Banderas continua líder, tot i que la jornada d'avui l'ha guanyat l'Isato de Juan José Brenes.